con se li ha de fer la prova. Carles, que t'estan esperant. Bàsicament, com a bona ciutat comarcal, el que més li agrada és aquest espai de trobada, d'intercanvi, de veure'ns, de parlar, de generar històries entre ciutats, no? I per tant, encantats que estigueu aquí. I encantats que sigui de la mà de la nostra colla gegantera, una colla gegantera jove, potent, una força extraordinària, que és una de les entitats en aquests moments més vitals de les... És de nou una història que no existia, a partir de tot el que és la cultura popular tradicional. Li explicava a la regidora que aquesta major indústria pràcticament inexistent durant la dictadura, que la vam ocupar recuperar el 79, però no va fer el seu salt fins al 83. De tal manera que els regidors del concurs del 79, 83, en deien... Aquí està bé, gràcies. Teníem gegants, però no teníem geganters. I es havia d'anar a Mataró a buscar les colles que fessin moure, que s'acallar els nostres gegants. Era així. Ara, afortunadament, aquesta festa major muscular a la ciutat, que és una festa cultural d'una manera intensa, tenim, si em permeteu, una de les millors colles garanteres de Catalunya. Oh.